Estem aquí per presentar el quadern d'autoconeixement que hem editat recentment, recolzades per Liceu de Dones de Castelló i per la Regidoria d'Igualtat i LGTBI de Castelló. És molt interessant perquè és una actualització del quadern que va fer en el seu dia, l'any 87, Leonor Taboada Scardini, i hem tingut el valor de fer aquesta feina. Jo, que soc Vita Rufat, Anna Moltó, que ha fet tot el que és la imagineria històrica de les dones, que s'ha fet del cos de les dones, que després vos ho explicarà ella, i Ali Brancal, que ens ha traduït al valencià el quadern. Ho hem fet, per què hem fet això? Ho hem fet perquè hi ha una manca clara d'informació sexual, de formació en informació sexual per a professors i per a estudiants. Fa falta que més professors i professores es fiquen les piles, fins ara ho han fet sempre professors vinculats a la coeducació, que facin el que és la formació en salut sexual i salut reproductiva, que són dos conceptes, com se veurà, per a la gent d'infantil, de primària, de secundària, i això ha d'estar arreglat i fer-se a l'escola en el recolzament del sistema sanitari on faci falta. Feia falta actualitzar aquest quadern també perquè les dones han de tindre una visió pròpia de la seva anatomia i de la seva fisiologia, és a dir, la visió de la ciència masclista o la ciència patriarcal, o com vulgueu dir-li, o dels mitjans de comunicació sobre el cos de la dona, no és la imatge que pot construir ella mateixa, és una imatge que està sesgada, aquesta imatge dels mitjans de comunicació i de la ciència, que pretén ser objectiva però que no és. Entonces, per estar lliures de totes aquestes masclismes o aquestes interpretacions que se fan del cos de les dones, és interessant que les dones aprenem nosaltres mateixes, amb l'ajuda d'una dona que estigui ja experimentada en aquest coneixement, a conèixer nosaltres, a fer l'autopalpació mamària per conèixer les nostres mames i a fer el diagnòstic precoç de càncer. El quadern que vinc a presentar-vos és important perquè suplís una manca d'informació que n'hi havia sobre educació sexual per als joves i les adolescents, perquè ens dona una visió que és pròpia, la de cada dona quan s'observa tant els genitals com les mames, ens dona una visió pròpia, que és aliena i no masculina, és diferent de la masculina que donen la ciència, i també és important perquè les dones que estan formades i coneixen el seu cos és més fàcil que no es someten a la violència masclista, i això és també molt rellevant perquè nosaltres des de l'escola i des de l'àmbit sanitari, per reforçar aquesta educació a l'escola, se vol treballar tant la prevenció de la violència com l'educació per a la salut sexual i reproductiva. Este quadern no és més que l'evolució d'uns documents que vam presentar en el seu dia per a treballar l'educació per la salut dels adolescents de Castelló. Vam estar anant una psicòloga i jo, una psicòloga que és Isabel Toledo i jo, anant a cada centre educatiu a explicar la sexualitat masculina i femenina i es fem grups d'autoconeixement. Això ho vam fer en els anys 90 i després, des de l'any 99 fins al 2007, aquest mateix contingut d'autoconeixement sexual ha estat en el màster que se feia d'Igualtat per la Universitat de València. Entonces, el que hem fet és actualitzar la informació que Leonor en el seu dia va donar i hem donat també com a nous apartats. Per exemple, hem treballat un apartat tot sobre la prevenció del càncer d'útero i de cervix, la prevenció del càncer de mama i sobretot la prevenció de la violència, que ara tenim ja més adelantada i tenim més recursos que quan Leonor va escriure el quadern. Per tant, una de les coses que hem de treure en clar en el quadern, i és el que ens dona també l'experiència que hem viscut en aquesta formació en autoconeixement, és que les xiquetes, per empoderar-se en sexualitat, han de conèixer el que és el seu cos. I aquesta mancança de formació és la que volem suplir en aquest quadern. En el quadern hem fet una xicotica introducció explicant com se pot utilitzar el quadern i per a què serveix, i després tenim una sèrie de capítols, en total 10, que tenen novetats importants. Per exemple, tenim un capítol dedicat a la regla que ha fet Enriqueta Barranco Castillo, que és catedràtica de la Universitat de Granada de Tocogine, en la Universitat de Granada. Hem fet també un capítol explicant el que és el kit d'autoconeixement, o sigui, què ens fa falta per a poder explorar-nos a nosaltres mateixes,
I després hem fet un capítol general sobre el que és l'educació sexual en l'adolescència, i després l'apartat de formació, fonaments culturals de l'autoconeixement, que és el que Anna Moltó vos explicarà després. Per supost, hem parlat de la prevenció del càncer de mama i d'úter, i també fem unes conclusions i unes recomanacions per a continuar en el tema de la formació en autoconeixement i en salut sexual i reproductiva. En el quadern parlem dels òrgans sexuals de les dones i les característiques sexuals secundàries que acompanyen en el moment de l'adolescència els canvis hormonals en les dones. I sí, volem recordar-vos una frase de Victoria Sau que ens ve molt adequada, molt adient al quadern, és que les dones tenen òrgans que no senten com a seus, les funcions de les quals els són alienes i dels quals disposen els entesos en el terreny que siga. És a dir, Victoria està dient-nos que hem de dependre nosaltres sobre nosaltres mateixes i ser nosaltres les mateixes portaveus del que ens passa, del que ens ocorre. També vull recordar que el quadern està basat també en el que és la imatge de Frank Hauser i Ludberg, que són dos estudioses sueques que van treballar com se percebís la salut i la malaltia en les dones. I allí també ho expliquem en el quadernet, en una imatge gràfica que és un dels pòsters més clàssics del model d'autoconeixement que se va presentar en Dona Salut i Qualitat de Vida en Barcelona el 1995 i que està encara en vigor i serveix per a entendre com emmalaltim les dones. Per tant, insistim en el quadern en que les joves han de tenir una mirada lliure de biaixos, de sesgos, que diem, de la importància de la pròpia mirada per construir un relat propi, una construcció pròpia, que no té per què coincidir en la imatge de les dones que ens ofereixen mitjans de comunicació i inclús revistes científiques, que encara no s'han adaptat als nous coneixements del llenguatge no sexista i de l'ús inclusiu del llenguatge en la ciència. També ens va animar moltíssim a fer el quadern, per exemple, tesis que estan fent dones joves explicant com ensenyàvem la salut sexual les dones en els anys 80 i 90. Per exemple, la tesis que ha fet Alba García Rebolledo explicant el que ha sigut l'autoconeixement en Espanya i com se va implantar en el seu dia, des del 1975 fins al 85. Agrair-li a tota la gent que ha participat i destacar les novetats que el quadern presenta i que són més rellevants. La primera seria, se fa en el quadern una introducció a la sexualitat amb les novetats sorgides des de l'any 80 fins ara, tant en salut sexual com en salut reproductiva. El capítol d'Anna que ja comenta que parla de les representacions gràfiques sobre les dones des de l'era del paleolític fins a l'edat mèdia i altres. I també és important el capítol que ha fet Enriqueta Barranco perquè ens parla de la regla d'una manera que no estem acostumats, és a dir, visibilitzar la regla perquè normalment no ve ningú manual de tocoginecologia. També un apartat que parlem és que parlem del clítoris, que és un òrgan específic que tenim les dones solament per donar-nos plaer i que també s'oblida en les lliçons d'anatomia i de fisiologia que preparem per als metges o a la universitat. També hem ficat al dia les rellevàncies en la detecció precoç del càncer de cèrvix i del càncer de mama i hem ficat un kit d'autoconeixement bàsic perquè cada dona, cada jove sàpiga com fer aquest autoconeixement i què instruments necessita. I després també cal destacar que destaquem com a molt important que se facin grups de dones joves per a conèixer la seva sexualitat i que aquests grups de dones ja s'ha demostrat, ja tenim evidència que augmenten la qualitat de vida de les dones i que després de l'adolescència serà interessant continuar en aquests grups de dones fins a arribar a la dona gran o a la dona vella o a la dona com vulguem dir-li. Gràcies de totes maneres a Ali també específicament per revisar les fonts de bibliografia que estan en el quadern, que s'han actualitzat també, tant fonts conegudes per tots com l'Organització Mundial de la Salut, ONU Dones, UNIFEM, com ONGs i grups que estan treballant la sexualitat de les dones a l'estat espanyol i en Europa. Moltes gràcies per donar-li veu a aquest quadern i el que volem és que si és possible fer una edició perquè arribi a tothom, perquè pensem que és un quadern bàsic per a començar la iniciació del coneixement del cos
en concret de la sexualitat femenina. Gràcies.